Bona tarda des del Pavelló Municipal d'Esports de Cardedeu. Avui en directe des de Televisió de Cardedeu retransmetrem el partit amistós d'handbol en el que s'enfronten el Futbol Club Barcelona Lassa i el Club Handbol Cardedeu. Des de casa ens podreu seguir a través del canal de la TDT en la vostra televisió i per streaming des del web www.rtbc.cat/tele. Jo sóc la Marina Rodríguez i qui m'acompanya és l'Héctor Llivina de la Junta del Club Handbol Cardedeu. Hola, Héctor. Hola. Bona tarda. Avui veurem el Cardedeu enfrontar-se al Barça. Això no passa sempre, no? Però és que celebreu els 50 anys del club. Explica'm, com ho fareu? Com celebrareu aquests 50 anys? Bé, bona tarda una altra vegada. Aquest any és un any important pel club. Fa 50 anys que es va fundar i doncs, dintre dels actes de celebració d'aquest aniversari, doncs, avui ve el Barça, ens visita el Barcelona. S'estan fent diverses actes de celebració. Fa un mes escàs es va fer un torneig de mini handbol ja convidant a clubs del Vallès i vam fer una festa doncs, pels més petits i avui doncs, toca la festa pels més grans i jugar contra el Barcelona. Una grada que està plena per veure aquest partit del Barça. Com ha evolucionat el club al llarg d'aquests 50 anys a nivell de jugadors, cantera? Quina és la salut, diguéssim, del club? Ara, déu-n'hi-do, comptem pràcticament amb uns 200 i escaig nens que juguen amb bola a Cardedeu. Tenim totes les categories omplertes. I des que fa 50 anys es va començar a jugar a la pista dels Pinatons, fins ara el club no ha parat mai. El sènior masculí del Club Handbol Cardedeu ve de dues temporades molt bones i molt claus per l'equip. Fa dos anys els de Cardedeu van ascendir de segona catalana a primera, categoria en la que es van proclamar campions de Lliga la temporada passada. I d'aquesta manera, aquest any el conjunt està debutant a Lliga Catalana després de 8 anys sense competir en aquesta Lliga. De moment, resultats molt bons, no, Héctor? Sí, de moment per estrenar la categoria porten dues victòries i un empat. I bé, doncs molt bé. La veritat és que s'ha fet un grup humà i tècnic molt maco i estan treballant molt bé. I s'està mantenint el grup i realment els resultats havien d'arribar tard o d'hora, això estava clar. Quin creus que podria ser el punt fort de l'equip del sènior masculí a pista? Segur que és la velocitat, el contraatac en el joc. Fan una defensa oberta en el que busquen l'error del contrari i sortir i pujar a pilota ràpida. Realment aquest és el punt fort, el que passa que avui ho tindran una mica complicat. Són jugadors físicament, no, d'entrada, molt més grans. Sí, home, clar, el Barcelona... De fet, és un Barcelona una mica descafeinat perquè hi ha convocatòria de seleccions i hi ha molts jugadors del primer equip del Barça que estan amb les seves seleccions, però en Pasqui ha fet un equip, ha composat un equip amb jugadors del primer equip que s'han quedat aquí i del segon equip i algun juvenil. Molt bé, Héctor, doncs estem a punt de començar el partit. Ara el que faran serà una petita presentació, on donaran la benvinguda als jugadors del Barça i també els donaran un petit obsequi. Veurem els jugadors entre pista. Doncs nosaltres recordem que ens podreu seguir a través del nostre canal de TDT, de la televisió, i també per streaming des del web www.rtbc.cat/tele.
Senyores i senyors, molt bona tarda a tothom i benvinguts al Pavelló d'Esports de Cardedeu. Avui celebrem que fa 50 anys un grup d'amics va fundar el club Handbol Cardedeu. Per celebrar-ho, avui ens visita el millor equip del món, el Futbol Club Barcelona, que recentment ha guanyat el campionat de clubs a Doha, Qatar. Donem un fort aplaudiment a tots els jugadors que sortiran a pista i comencem pel capità, amb el número 8, Víctor Tomàs. Amb el número 1, Jorge Pérez. Amb el número 5, David Roca. Amb el número 9, Adri León. Amb el número 10, Pau Oliveras. Amb el número 11, Lars Anderson. Amb el 17, Marc Bodor. Amb el 19, Guillem Pallarès. Amb el 20, Àlex Gómez. Amb el 22, Tiagus Petrus. Amb el 33, Artur Parera. Amb el 36, Gerard Forns. Amb el 82, Mamadou Diokou. Amb el 85, Àlex Pasqual. Amb el 84, Yuri Nor. I amb el 85, Robert Rosell. Entrenador visitant, senyor Xavier Pasqual. I a continuació, hem de rebre com es mereixen els jugadors actuals d'aquest club veterà i que avui celebra 50 anys, que és el club Handbol Cardedeu, que sortirà com a capità amb el número 12, Jordi Esbrí. Amb el número 1, Òscar Hernández. Amb el número 6, Pere Uller. Amb el número 7, Albert García. Amb el número 13, Òscar Vilches. Amb el número 14, Joan Codina. Amb el número 15, Ramon Codina. Amb el número 17, Oriol Peric. Amb el número 20, Adrià Manzano. Amb el número 22, Didac Escrivà. Amb el número 24, Ferran Moreno. Amb el número 27, Martí Brau. Amb el número 33, Nil Fort. Amb el 39, Alfons Rodríguez. Amb el 40, Albert Perchax. Amb el 67, Armengol Pinós. I amb el 72, Joan Artigas. Entrenador local, Manel Mancilla. I amb els delegats, Adrià Navarro i Lluís Vendrell. Arbitrant aquest partit, els senyors Eric Deiros i Albert Acedo. A continuació, la mainada del club Handbol Cardedeu farà un obsequi a tots els jugadors del Futbol Club Barcelona. Víctor, ja hem conegut els jugadors, no?, que participaran en aquest partit. Ara veiem com els més petitons entreguen un obsequi als jugadors del Barça. Molta emoció, no hem vist per aquí baix? Sí, sí, la gent està emocionada i la grada plena. Hi ha un ambientasso al pavelló que aquesta tarda. No sé si havia estat mai tan ple el pavelló. Bueno, pues jo recordo una vegada quan es va jugar aquí a Cardedeu una fase d'ascens a Primera Nacional, el que el club va aconseguir l'ascens, doncs que estava més o menys així de ple, però no ho recordo mai més.
cop feta la presentació dels equips. Héctor, quins seran els jugadors titulars? Comencem amb l'equip visitant, amb el Futbol Club Barcelona Lassa. Bé, el Barcelona jugarà a la porteria amb el Jorge Pérez, a l'extrem esquerre amb l'Àlex Pascual, a l'extrem dret amb l'Àlex Gómez, al lateral dret amb el Víctor Tomàs, al lateral esquerre amb el Thiago Petrus, a central el Lars Anderson i de pivot l'Adri León. I en el cas de Cardedeu, quin serà l'equip titular? L'equip titular, Armengol Pinós de porter, a l'extrem esquerre l'Adrià Manzano, a l'extrem dret l'Òscar Vilches, lateral dret Joan Codina, lateral esquerre Albert García, central Pere Oller i de pivot l'Oriol Peric. Molt bé, quina creus que serà la situació d'entrada, no? Tant ofensiva com d'atac de tots els equips? Per exemple, el Barça, amb quina defensa creus que sortirà? A baix, amb una 6-0 o...? Bé, no ho sé, jo, el Barça normalment defensa amb defensa 6-0 oberta. Suposo que pues, el Pasqui jugarà amb aquesta defensa i el Cardedeu pues, bueno, va variant. Poden començar jugant 5-1, com amb 3-2-1, o jo crec que el Manel utilitzarà una defensa oberta. El que passa que, clar, perquè evidentment amb la diferència d'envergadura entre jugadors, si el Cardedeu fa un 6-0, bueno, des de fora els matxacaran, vull dir que... Sí. Doncs ara sí, si ho tornen els jugadors a pista. Començarà atacant el del Barcelona. El Barcelona no fa canvis atac-defensa, en principi, i el Cardedeu, bueno, ara ho veurem, no estan tots els jugadors al camp. Veiem un Víctor Tomàs acostumat a jugar a l'extrem, no?, de lateral. Sí, bueno, aquests partits així amistosos, doncs bueno, també es fan proves, no?, i doncs, bueno, el Xavi Pasqual ha decidit provar el Víctor de lateral. Veig que el Cardedeu farà dos canvis d'atac-defensa, el Pere Oller i l'Oriol Peric sortiran en atac, i en defensa veig el Nil Fort i l'Albert García, que defensen a la part central. Doncs els àrbitres xiulen per marcar l'inici del partit, aquest Barça Futbol Club Barcelona Lassa contra el Club Handbol Cardedeu. Bé, el Cardedeu ha començat amb defensa 6-0, veiem, bueno, veu passar que és molt profunda, veu surten molt a pressionar, a intentar evitar el llançament, bueno, i gol del Lars Anderson. Primer atac del Barça en gol, ara toca el Cardedeu. Fa els canvis d'atac-defensa, l'Oriol es posa en la posició de pivot i comença l'atac estàtic del Cardedeu. Perd la pilota l'Albert García. Ara, quan ens fixem que quan el Cardedeu no té temps de fer el canvi de defensa, en Pere Oller es queda defensant 5-1, i si fan el canvi doncs ja torna a defensar amb la 6-0 profunda. Sí, exacte, una defensa molt, molt agressiva, eh? Sí, bueno, clar, és que si no surten a fora, si no defensen sobre la línia de punts, la línia de 9 metres, uau, bona parada del... Bona parada de l'Armengol Pinós. Veiem el Nil Fort i el Ramon Codina que defensen a la part central, l'Albert García i el Joan Codina defensen de segons a la defensa, i els extrems, l'Òscar Vilches, pilota al pal. Entrada doble de l'extrem per una mica moure la defensa, no? Obrir la defensa, sí. Ha fallat el Cardedeu en el rebot, ha anat a la pilota al pal, ha tocat en
jugador del Cardedeu. I gol del Barça. Gol de Lars Andersson. Cardedeu puja l'atac fort. Ha intentat sorprendre la defensa del Cardedeu, ai, perdona, del Barcelona, amb un saque ràpid, però bueno, no li ha... El Barça té un bon balanç defensiu i ho ha aturat. Pilota arriba a l'extrem, Adrià Manzano. Albert García, llançament. I gol! Gol del Cardedeu. Llançament picat d'Albert entre les cames del porter. I bé, ha entrat, I recupera pilota Cardedeu a la defensa. Sí, també ha fet un bon balanç defensiu. Hem elogiat el balanç defensiu del Barça i el Cardedeu també ho ha fet força bé, aquest balanç. Ara, atac estàtic. En Pere mana una jugada. Albert. Creuament. El Barça puja el contraatac i... Gol. Serà difícil fer arribar la pilota al pivot. Sí, perquè hi ha molts braços, els jugadors del Barça obren molt bé els braços, treballen molt bé aquesta envergadura que tenen i la pilota no arribarà fàcilment al pivot. Exacte, els centrals defensius especialment són molt alts, molt... Rebot del Cardedeu i gol! Gol del Pere Oller. Ha estat molt atent, ha agafat en el rebot, la pilota amb el llançament del Ramon Codina, que ha anat al pal. Gol del Barça. Gol del Thiagos Petrus. Bé, a veure, el partit serà una miqueta així, el Barça, doncs clar, a veure... És superior i quan arribes i si tenen una opció fàcil de llançament, el Cardedeu, com ara, al Cardedeu li costarà perquè el Barça tindrà té bons contactes en defensa i li costarà marcar gols, però 2-4, minut 4, això està molt bé. Gol del Víctor Tomàs, que s'estrena com a lateral dret. Bé, calma. El Cardedeu s'ha de prendre amb calma, ha de treballar, perquè si no, si vol córrer físicament no podrà. Treballar la defensa i assegurar l'atac, no? Exacte. Moure bé la pilota. Entren a doble pivot l'Òscar Vitxes. Llançament a peu canviat del Pere Oller, que va fora. I el Barça puja el contraatac directe. Molt atent l'Albert García. Bé, la defensa ara, molt atent l'Albert García i bé, atac estàtic del Barcelona. Cardedeu sembla que ha pujat a 5-1, Sí. Bé, no, jo crec que és perquè no es falten els canvis d'atac-defensa, llavors. Gol. El Barça es posa endavant al marcador amb 4 gols per sobre. Un altre creuament amb el Joan Codina, l'Albert. S'aixeca falta del Lars Andersson. Cardedeu mou la bola. Pilota perduda de l'Albert. Bon contacte, bé la defensa ara, ben parat. Ben parat. Ara. Lars Andersson mana una jugada. Pel Thiagos Petrus, entra a doble pivot. Passe picat del Víctor Tomàs cap
el pivot. Bona defensa del Cardedeu. Bona defensa, sí, bona defensa. Haurem de jugar a fer falta, ja, per al joc del Barça. Sí. Finta de braç i gol del Víctor Tomàs, que s'ha cansat d'atacar i, bueno, és igual, ja ho m'ho faig jo i apa. Sí, ha superat en 1 contra 1 fàcilment. Allà marca una jugada. Està molt bé, han fet una repetició de passe cap a la banda esquerra i ha atacat el Joan Codina entre 1 i 2. Han pitat falta, un creuament sense pilota. Aquests passes seran molt difícils que arribin en Emperic. I gol del Barça. Un altre passe a dintre. Aquesta anava amb bot, que potser sí que és més fàcil, no?, en aquest cas pel pivot, per rebre la bola. El que passa que ha interceptat, em sembla que ha sigut el Víctor amb el peu i li han ensenyat la targeta groga. Llançament massa centrat d'en Joan i el Barça corre. Molt bé! Bona! Saque ràpid i gol del pivot del Barcelona. Realment el Barcelona té una defensa al mig que fa por, perquè hi ha l'Adri León, el Lars Anderson i el Petrus, que déu-n'hi-do quins tres. Pere Oller marca el tercer gol pel Barcelona, 3-9. El Barça saca ràpid, gol de l'extrem dret del Barcelona. Aleix Gómez. Vinga, calma, juguem. Si el Barcelona ens fa córrer, el Cardedeu el que ha de fer ara en atac és respirar una miqueta, perquè si no... Exacte. Jugar més a apretar i donar, no?, i crear l'espai. Minut 10, ja. El Barça amb 7 gols de diferència. I gol en contraatac del... L'Adrià Manzano, l'extrem esquerre del Cardedeu, ha intentat un llançament de 9 metres. I ha aturat la pròpia defensa. Hi ha hagut un blocatge defensiu i el Barça ha sortit ràpid a contraatac. Veiem que el Barça farà canvis. Es preparen 2 canvis. Sortirà en Lloric Nord. Els àrbitres expulsen amb 2 minuts per una acció de contraatac. I ara sí, hi ha hagut Víctor Tomàs seu a la banqueta. I l'Adri León també s'asseu a la banqueta i surten el número 82, el Mamadou Dic. I el Cus... El Juri Nord, crec que sigui el número 85. Ah, no, el Robert Rosell. Aleix Gómez marcava el gol pel Barça en el penal i ara ataca el Cardedeu. Hi ha hagut una entrada doble del... Pilota l'Òscar Vitxers, llançament en rectificat i fora. El llançament en rectificat d'en Joan Codina ha anat a fora. Ara ataca el Barça mitjançant Lars Anderson. Organitza el joc. Sembla que ha manat alguna jugada. Sí. Ara... La parada
doble parada d'Armengol Pinós, que ho celebra. Això dona molts ànims per un porter, de fer una doble parada. I tant. Molt bé l'Armengol. Vinga, a veure si ens animem també en atac. Ha sortit el Nil Fort en el lateral esquerre. En Joan Codina ha canviat de lateral, ara ataca el lateral dret. Intenta un llançament de cadera i hi ha hagut blocatge al corna. Sacarà l'Òscar Vilches al corna, demana la distància i saca. Vinga, comencem a jugar, a atacar. El Pere ataca entre oïdors, molt bé. Hi ha amenaça de passiu, llançament i blocatge. Ara el Barça de córrer. I finalitza amb gol. El lateral allà a l'extrem dret, el Guicú. Guicú. Bé, minut 13, 4-13. El Barça que va agafant distància. Barça recupera una altra vegada, la pilota i puja el contraatac. I és gol del número 2, Pau Oliveras. Bueno, 10 gols d'avantatge, de moment. Entrava dintre dels plans, vull dir, no és una sorpresa. Però Cardedeu continua lluitant. L'Oller marca un creuament, en Joan ataca entre oïdors. Ara pel Cardedeu ha sortit en Ferran Moreno i l'Òscar Virxes s'ha posat a l'extrem. Llançament del Pere Oller, jo crec que ha sigut falta, però bueno, el Barça ràpidament... Una mica dubtós, eh? Sí, jo crec que ha sigut falta, els àrbitres no han pitat, el Barça ha aprofitat de sortir de contraatac. I gol d'una altra vegada del Dicú. El Cardedeu està podent finalitzar, però sí que o han sigut xuts que han anat fora o les ha parat el porter. Sí, perquè han pitat pas dobles, un altre contraatac. Que acaba en gol. Bueno, és que ara ha sortit aquest noi, el Dicú, i Déu-n'hi-do el ràpid que és, vull dir que... A la que veu que el Cardedeu perd la pilota o vol finalitzar una acció d'atac, ell ja està a mig del camp. Mira, torna a atacar el Cardedeu, ve el creuament. Atacaria Manzano. Un altre blocatge defensiu. Els àrbitres han pitat falta. Treu el Cardedeu la falta, apreta i... Ha marcat l'Òscar Vilches, que s'ha posat en el lateral dret. Fins ara estava atacant d'extrem. Llançament fora. I Cardedeu puja el contraatac organitzat. Molt bé. Puja el Nil, amenaça el llançament, passa directe a l'extrem. Molt atent el jugador del Barça i a tirar la pilota fora. Torna a atacar el Cardedeu. Canvi de central en el Cardedeu. Llançament. Fora. I un altre gol de contraatac. Ara ha sortit en Joan Artigas en la posició central per al Pere Oller. I menja l'Òscar Vilches. Ah, no, i l'Adrià Manzano encara eren de l'equip titular. Del Barça, ara surt el Juli Nord i el pas que ha canviat a tots els jugadors, ja. I ha canviat tot el set inicial. No, el sis inicial, menys el porter. I, bueno... Sembla imparable, eh? És molt ràpid, molt ràpid.
Ara seu a la banqueta Adrià Manzano i canvia per Pasquet, que jugarà també a l'extrem esquerre. Ara en Nil fora agafa la posició de pivot. En Joan, el central, ha intentat fer contacte, fer un passeig a dintre amb el Nil, però ha sigut objecte de falta. Creuament, s'aixeca en Joan. Au! Molt bon llançament, molt bon llançament d'en Joan. El central, l'Artigues, ha atacat a la seva posició per fer un creuament, li ha fet el creuament i en Joan ha trobat un bona situació de llançament. Error defensiu i ha salvat el porter, eh? I sort que el Mangol estava molt atent i ha parat. Blocatge defensiu. I tornem a començar. Ha entrat el doble pivot i ha relliscat el Joan. Que recupera gol el Barça. És el... De moment, màxim golejador, no? Això segur, perquè s'està forrant de sortir de contraatac. Entrada doble del Cardedeu, que juga amb doble pivot. Passos. Ha tingut un dubte en Joan, no ho ha vist clar. I bona parada una altra vegada d'en Joan, de l'Armengol, que déu-n'hi-do el que està parant. Bon paper del porter del Cardedeu, eh? Una altra pilota perduda, surt el Cardedeu en contraatac i llançament fora. Bon paper de l'Armengol, que déu-n'hi-do, està salvant els papers. Molt bon paper, molt bon paper. Bueno, minut 19, 6-19, a favor del Barça. El Nil fora intentant el llançament i ha sigut parat per el jugador número 17 del Barcelona. I exclusió de 2 minuts. Marc Bodor ha expulsat 2 minuts. Ara el Cardedeu juga amb superioritat numèrica. A veure si l'aprofitem. Pilota ràpida, molt bé, en Joan. I gol del Cardedeu. Molt bé, finta de passe. Ha buscat el forat entre el primer i el segon de la defensa i ha entrat a dintre. Molt bé, en Joan. Ara haurà d'aprofitar el Cardedeu per recuperar... A veure si els apretem una miqueta. Escurçar l'avantatge. El pivot del Barça ha sortit a rebre. El gol de l'extrem. Amb vaselina de l'Aleix Pasqual. Àlex Pasqual, perdó. Circulació ràpida de la pilota del Barça i l'Àlex ha trobat un llançament franc. Encara està el Barça amb inferioritat numèrica. El Cardedeu molt... Ai, ha trobat una bona passa el Joan, però no ha arribat. Era una bona opció, eh? Era una bona opció. Pilota fora, llançament fora del jugador del Barcelona. El Cardedeu puja ràpid a veure si aprofita els últims segons d'exclusió. Llançament de l'Albert. Llançament de l'Albert García al pal i el jugador del Cardedeu ha intentat salvar la pilota, però no ha pogut. Atac estàtic del Barcelona. El Barça ha recuperat el seu jugador que estava expulsat. Tornen a ser igualtat numèrica.
Pilota a l'extrem, finalitza... Bona parada. I a l'àrbitre ha pitat àrea. De totes maneres, l'Armengol havia parat la pilota, ha pitat àrea. I bé, ataca el Cardedeu. El Cardedeu està centrant el seu atac al centre. Juga molt, busca molt el passe pivot. De moment, els extrems no han finalitzat ni una vegada. No, sí que és veritat que, bueno, doncs, com hem comentat, hauríem d'intentar doncs, jugar una mica més llarg i fer una circulació almenys una volta, no? I fixar la defensa, fer-los treballar, que ells treballin i a veure si trobem opcions de llançament d'extrems. Ara estan atacant una mica més lents, ara comencen a atacar. Apreten amb creuaments. Blocatge defensiu amb llançament de l'Albert. Ara sí que hem trobat el pivot. Ara sí que havien contactat amb el pivot, però el Nil no ha encertat en el llançament. Aquesta pilota hauria d'haver sigut del Cardedeu, sí, no hem estat atents en el rebot. Llançament errat de l'extrem dret del Barcelona, però hi ha hagut un rebot i l'Aleix ho ha aprofitat per marcar. Ara ha sortit en Martí Brau a la posició de lateral dret. Ataquen Joan... Ataca el nostre central, en Joan... Entre oïdors i, bueno, una miqueta ajustet. Jo crec que ha sigut penal, però, bueno, han pitat cop franc. Entrada doble pivot de l'extrem dret del Cardedeu. Es manté a doble a l'extrem. L'Albert. Jugaran a doble pivot. Sí. Albert García, llançament de peu canviat, fora. Volen córrer mà... Jo crec que el Cardedeu vol córrer massa i hauria de donar, bueno, una miqueta de pausa al partit, perquè si no... Ah, el Cardedeu, el Barça sí que li va, això. Corre i llançar. El Cardedeu hauria d'anar una miqueta més a poc a poc. Però, bueno, déu-n'hi-do el bé que estan fent, eh? Estan fent un bon paper. 7-23. Tomàs, està escalfant, no? Sembla que tornarà a sortir. Possiblement un altre cop de lateral. Bon llançament del... En Ramon Codina, bon llançament. Ha parat el porter i... Atac ràpid del Barcelona que acaba en gol. Cardedeu intenta pujar ràpid. Llançament de l'Albert i fora. Una mica precipitat, allò que dèiem. Els àrbitres aturen el temps. Deu haver caigut un jugador i hi havia suor a la pista, suposo. I mira, veus, Lars Andersson agafa la tovallola i ho asseca. Ara que es passa de llarg la noia de la Mopa. Arriba tard i es passa de llarg. Bé, tornem al joc. Cardedeu mou la pilota. Albert García té la pilota, creuament amb el central, en Joan, Nil, fort d'atac entre oïdors, bon llançament de l'Albert. I el rebot és pel Barça. Va, pel Barça. Que puja el contraatac. Una altra vegada. Bé, ben parat ara, molt bé, molt bé. Molt, bona molt, defensa del Cardedeu. Bon balanç defensiu, s'aixeca el Lars, bona parada de l'Armengol. I el Barça, el Cardedeu, ara que tenia opció de córrer, ha acabat amb un llançament d'en Nil Fort. I el Armengol Pinós, que s'ha quedat una mica transposat del llançament, li ha donat a la panxa. S'ha recuperat, una mica d'aigua i apa. Bé, això també ho hem de tenir en compte, els llançaments
de Lliga Sobal no són els mateixos que els de Lliga Catalana. Ni molt menys. Aquests jugadors doncs, entrenen 5 dies a la setmana, tenen 3 partits o 4, bona parada del gol. I el rebot, havíem d'haver estat atents. Són aquestes petites oportunitats, no?, de recuperar pilota. I el Cardedeu mou la pilota. Joan Artigas, el central, ataca, entra el Nil fora la doble. Bona circulació de pilota, hauria de tornar a sortir, molt bé. Seguim. Segueix apretant, bé, bé. Hi ha un encreuament. I ahí ha acabat amb un passe de lateral extrem que no ha finalitzat bé. Puja el Garça. Set a 27, falten tot just 4 minuts per a que acabi el partit, a la primera part, perdó, 20 gols d'avantatge. Bé, la circulació de pilota, hem de tindre una miqueta de paciència i el Cardedeu demana temps mort. Bé, bueno, sembla que estem aguantant el tipus, vull dir que déu-n'hi-do, el Barça, el Cardedeu, la diferència és gran, però no ho està fent malament. Però com a mínim està corrent tots els contraatacs en defensa, tant en defensa com en atac, busca l'ocasió de gol. El problema potser és això, no?, la finalització. Sí, clar. Aquestes pilotes fora o... Clar, totes les errades que tingui el Cardedeu, el Barça les aprofitarà, vull dir, això és així, vull dir que no... Però, bueno, el Cardedeu està lluitant, vull dir, està donant la cara i a més, doncs, bueno, li estan posant moltes ganes. No és fàcil, hem de tenir en compte que és un equip de Lliga Sobal i que, bueno, li hem marcat 7 gols i que està molt bé, vull dir. Pere Ullé torna a sortir a la pista. Ara en el pivot hi haurà en Ramon Codina. Si t'hi fixes, tots els jugadors del Cardedeu tenen 2 o 3 posicions de... Són molt versàtils, poden jugar a tot arreu. Ara el Nil està al central i el Pere està de central, fan un creuament. En Pere ha buscat el pivot una altra vegada, no ha sortit bé. I gol a l'extrem. De l'Aleix Pasqual, en contraatac, és el que diem, totes les errades del Cardedeu, doncs el Barça les aprofitarà. Són jugadors de qualitat i finalitzen molt bé el contraatac. Ara juga amb un 4-2, ha sortit el Nil. El Nil entra a doble, es posa central atacant i entra a doble pivot i el Cardedeu intenta atacar amb 2 pivots. Sí, de fet, ja són diversos atacs que estan jugant amb el doble pivot. Inicia de central i llavors treballa amb el doble pivot amb en Ramon. Qui Ullé intentava fer un passe a pivot que... No ha sortit i un altre contraatac del Barcelona, de l'Aleix. Un gol de contraatac directe. L'Ullé crec que s'esperava que pitessin falta en aquesta acció. Bueno, els àrbitres no estan ajudant gaire, la veritat és que estan deixant molt... Són bastant permissius. Sí, estan deixant molt el contacte i, clar, el Barça defensa fort i al Cardedeu li costa. De moment, de fet, només hi ha hagut 2 exclusions, una per cada equip. Va ser de qualitat del Víctor Tomàs, de lateral a extrem contrari, i gol de l'Aleix.
llançament de l'Albert García, de 9 metres. Ara el jugador del Barça que estava defensant allà doncs no ha sortit al contacte i l'Albert ho ha d'aprofitar per marcar el 8è gol del nostre equip. Últim minut d'últims 30 segons de partit. El Barça doncs allà treballa un atac per acabar el partit atacant. Veiem que està allargant a l'atac. Bona defensa del Cardedeu. Llançament exterior. Que acaba amb gol del Barcelona, el número 31. Queden 10 segons. A veure si el Cardedeu ho aprofita. I ens anem al descans. El Nil intenta el llançament. I final. Acabarà amb falta directa, suposo. A temps aturat. El Cardedeu decideix no llançar, fair play sobretot, i acaba la primera part. Exacte, acaba la primera part amb un resultat de 8 gols pel Cardedeu i 31 pel Futbol Club Barcelona Lassa. Dèiem que el Cardedeu no ha baixat les mans i ha estat lluitant la pilota en tot moment. Sí, el Cardedeu ha fet el màxim que podia fer i els jugadors han d'estar contents que han fet una bona feina. El que passa que, bueno, és el que hem comentat, totes les errades que el Cardedeu cometi en atac, doncs el Barça les aprofitarà per sortir en contraatac directe. Hem vist que jugadors com el Dicou o l'Aleix Pasqual, perdó, són molt ràpids i de seguida surten en contraatac i el Barça, pues dels 30 i escaig gols que han marcat, 29 han sigut de contraatac, no tants, però el 60% dels gols han sigut de contraatac directe. Sí, que han acabat finalitzant, no?, els extrems, exacte. Sí. Doncs ara aprofiten el descans amb Héctor. Sortiran a jugar els equips de base, no?, els alevins. Sí, sortiran un dels equips dels petits, els alevins. El Cardedeu en aquest moment té 3 equips alevins i faran una miqueta de partidet. Perquè recordem, Héctor, avui estem celebrant els 50 anys del club, oi? Sí, avui estem celebrant els 50 anys del club. Bé, no és avui, però estem en un acte de celebració dels actes de celebració del club. Hem tingut la sort que un equip o un club com el Barça doncs s'oferís a venir i a compartir aquesta festa amb nosaltres i molt agraïts al Barça i molt contents de poder fer aquesta festa. Molt bé, doncs, Héctor, deixem els alevins jugar, disfrutant, i tornem a la segona part. Moltes gràcies. Héctor, tornem amb un marcador de 8 gols pel Cardedeu i 31 pel Barça. Dèiem que Cardedeu ha fet una bona primera part a nivell d'actitud i tècnica, no? Al final ha estat lluitant les pilotes, però sí que el Barça físicament és un equip molt superior. Sí, és evident que la diferència de categoria i de tècnica havia de sortir d'alguna manera i surt en el resultat, no? Ara el Cardedeu ataca ràpid, ha llegut un enganxament del Joan Codina i parada del porter del Cardedeu. Hi ha hagut canvi a la porteria del Cardedeu, ha sortit en Jordi Esbrí, Igor de l'Adri León, la posició de pivot. El Barça, el Cardedeu saca ràpid, Pere Uller, cap en Joan Codina. Aprofitar l'espai que havia creat l'extrem entrenada doble. En entrada doble de l'Òscar. El Cardedeu veig que juga amb l'Òscar Vilches, el Pere Uller, el Joan Codina, l'Albert Perxacs
a la posició central i l'Adrià Manzano d'exterior, d'extrem. Cardedeu jugava amb el passe del pivot sortint a rebre fora de nou. Sí, el Barça defensa amb el Petrus i l'Anderson i l'Adri León en la part central de la defensa. Una defensa molt forta. Sí, i hi ha hagut canvi també a la porteria, ha sortit el Gerard Forns a la porteria del Barcelona. El Cardedeu juga amb un encreuament que finalitza amb un xut fora. Un llançament a fora, el Barça ataca, Petrus passa a l'Adrià Manzano i els àrbitres piten penal, defensa interior del jugador del Cardedeu. Surt l'Òscar Hernández en el penal i a canvi en el penal. I l'Òscar intentarà aturar el penal. Ha anat la pilota al pal, jo crec que l'ha tocat una miqueta, l'ha tocat les puntetes dels dits i ha anat al pal. N'hi ha hagut suficient perquè la pilota anés al pal. Torna a haver-hi canvi de porter. Cardedeu busca el pas d'extrem i finalitza amb gol. Ha marcat un bon llançament d'extrem. Jo crec que... Primera vegada que finalitza Adrià i acaba amb gol. Molt bé, això jo crec que s'ho han parlat ells i han dit d'intentar finalitzar algú. De buscar fer mal en aquest sentit. Exacte, d'intentar finalitzar algú pels extrems, no? Que també participin en els atacs del Cardedeu. Llançament de Petrus, potent, col·locat a l'escaire de la porteria. El Jordi no ha pogut fer res. Molt difícil d'aturar aquest difícil llançament. No només per la col·locació, sinó per la força amb la que llencen. Torna a atacar el Cardedeu, un atac estàtic. Joan Codina, l'Adri... Extrem sobre reble, Adrià Manzano. Molt bé, bona finta de braç. Falta. Els àrbitres tampoc estan ajudant gaire, perquè ara, per exemple, podien pitar un penal, no? No n'han pitat cap. Suposo que hi ha hagut sorteig per veure qui el llença. Molt bé, Joan. Molt bé, molt bé. Bona finta de braç. I bona parada també. I parada del Gerard Forns. Ataca el Barça. Gol. Gol del Barça a la posició de pivot. El Cardedeu saca ràpid. El Barça ja pren posicions en defensa i... Bé, fan els canvis d'atac-defensa, surt el Nil i entra en Marc. El pivot surt a reble. Llançament en contacte. Els àrbitres han deixat continuar. Bé, Pere Oller molt atent. Jo crec que han tocat el jugador del Cardedeu en el llançament. Podien haver patat falta... Falta a favor del Cardedeu, però bé, el marcador està molt just i aquestes coses són... Pensament de l'extrem i gol. Gol del Pau Oliveres. Un jugador vallesà de la Roca. Oller indica acudint al canvi de posició, que finalitza i acaba amb gol. El Barça puja ràpid al contraatac, al gol. Bona defensa del Cardedeu. Jordi Esbrí. Jordi Esbrí. A veure si el Cardedeu s'anima.
Molt bona defensa en aquests primers minuts de la segona part del Cardedeu. Molt bé, molt bé. Estem defensant molt, molt. Estem molt atents a les situacions d'atac del Cardedeu. Ara ataquem amb 4-2. Aquí podrien haver deixat continuar, no? Llançament exterior del Peric. Una mica precipitat perquè venia forçat, no? Sí, una mica... Bueno, ja s'ha apuntat a la festa. Igual, finalització de l'extrem. Pau Oliveras. Del Pau. Bé, ataca el Cardedeu. Adrià ha buscat un creuament, ha tornat a la posició, estem en 4-2 i el Pere li ha tornat a manar que s'obris per no... Concentrar tot l'atac. Exacte, a la part central. Ara juguem molt obert, està molt bé. Molt bé, havia buscat molt bé el pivot. El Lázaro ataca en contraatac directe i gol. Amb una pinta de braç ha superat a Pere Oller, ha intentat parar-lo, però bueno... La diferència... Ara l'afició del Cardedeu es desperta, comença a animar el seu equip. I gol d'en Joan, molt bé, en Joan, que porta dos gols en atac estàtic. Molt bé, en Joan. Baixa ràpida de defensa del Cardedeu, es col·loca... I el Lars agafa distància. Si li dones distància, doncs, bueno, et passarà això. Bé, el Pere. El Barça aprofita la mínima oportunitat de llançar des de fora. Sí, sí. Si els deixes una miqueta de distància, si no contactes amb ells, clar, evidentment el llançaran. El llançament d'en Joan... que porta 3 gols ja. Molt bé, Joan, en aquesta segona part. El Cardedeu, el Barça puja ràpid. Ja han aconseguit distància amb la defensa, no hem sortit al contacte i gol. Ve el Cardedeu. Ataquen una altra vegada amb 4-2. Sembla que aquesta situació d'atac ens està sortint bé i l'entrenador del Cardedeu ho està aprofitant. Peric, llançament fora. Però bé, estem trobant opcions en llançament. Gol del Barça, puja el Cardedeu. Que continua apostant per jugar amb doble pivot. I Oller falla un passe que intercepta un jugador del Barça pivot. Que ha finalitzat Pau Oliveras. Surt l'Albert García ara en la posició de lateral esquerra. Lateral esquerra per donar una mica de descans en Joan. El Barça farà un canvi bastant gran de jugadors. Estan escalfant 5 jugadors, ben bé. Pensament de l'Albert, que para el porter del Barça, en Gerard. I el Barça ataca. El pas, el just. Bona parada, en Jordi, llançament, bona parada, contraatac, molt bé. Ha intentat fer una vaselina l'Òscar. Una jugada del Cardedeu. Sí. Bona defensa d'Adrià Manzano. Anava una mica desequilibrat l'Òscar en la recepció, quasi no ha arribat i ha tingut una solució tècnica, no? Que pot sortir bé o pot sortir malament, no?
Ara el Barça ha fet un canvi de 4 jugadors. Veig que el Víctor Tomàs torna al lateral. I a l'extrem dret ha sortit en Mamadou Diokou, que a la primera part ens ha matxacat a contraatacs. I tant. Un altre gol de Pau Oliveres. Ha finalitzat ja unes quantes vegades i totes elles han acabat amb gol. Ataca el Cardedeu, mitjançant l'Òscar, cap a Peric. Una bona circulació de pilota, buscant el pivot. Gol de contraatac d'en Pau. Minut 12, 12:43. Realment avui el resultat no és l'important, és la festa que estem vivint de l'embol, dels nens que estan contents que vingui el Barça aquí al nostre poble a veure a jugar amb vol. I doncs molt contents d'aquesta festa. Llançament d'en Pere i gol. Ha intentat el saque ràpid al Cardedeu, en Pere ha tallat la pilota i amb falta i exclusió de 2 minuts pel Cardedeu. Ara el Cardedeu atacarà amb inferioritat. Veiem el Juric Nord de central. I el Pau finalitza la superioritat en l'extrem esquerre. Molt bé, el Barça ha treballat una fixació a la defensa i el Cardedeu no li ha donat temps de bascular, amb un de menys i gol. Ara el Cardedeu atacarà amb un jugador de menys. Ha sortit el Joan Artigas en el central. L'Adrià ha perdut la pilota. I gol del Mamadou Diokou. Un espectacle, eh? Sí, sí, físicament és un portento aquest noi, eh? Perquè, si ens hem fixat, ell ha robat la pilota i ha finalitzat. Hem estat atents aquí. Ara el Víctor Tomàs ha sortit en contraatac i ha marcat. Demana que es pari el temps. Bueno, 14 minuts de la segona part. Això està a punt d'acabar. Falta una miqueta, però bueno, jo crec que molt bé. Hem disfrutat d'aquest partit i hem disfrutat de l'embol. Llançament. Una segona part amb moltes més oportunitats pel Cardedeu. Sí, jo crec que el Barça ha baixat una mica el pistó, perquè, clar, si no, tampoc... Tampoc el Cardedeu, que disfrutes, no? Bé, sí que disfrutes perquè jugues contra uns equips, uns jugadors que veus a la tele, que veus que juguen finals de Lliga Sobal, finals de Champions. No, clar, t'agradaria lluitar-ho una miqueta, no? Ara finalitza el Víctor Tomàs a contraatac. I Cardedeu recupera el seu 6è jugador, tornen a ser igualtat numèrica. El Barça s'ha pogut aprofitar molt bé aquesta ocasió d'aquests 2 minuts de superioritat. Ara tenim en Ramon Codina a la posició de central. Llançament de l'Albert, molt bé, gol.
14-48. I bé, ataca el Cardedeu. Ai, perdó, el Barcelona. Jordi, llançament de Mamadou en la posició de pivot. Puja el Cardedeu ràpid la pilota. Nil Fort s'aixeca, blocatge defensiu. Aprofita el Barça. Oi, va tocar la pilota en el sostre. I l'àrbitre dona la pilota al Cardedeu. Ataca el Cardedeu en atac estàtic. Joan Artigas i Albert García a la posició de central del Joan, que para el porter del Cardedeu. Gol. Finalitzat en la posició d'extrem l'Àlex Pasqual i ataca el Cardedeu. Llançament de l'Albert a exterior, ha parat el porter a baix, molt bé, i corre el Barça. Lluita l'Adrià Manzano la pilota. Molt bona defensa del Cardedeu. Els àrbitres donen la pilota a Cardedeu. Lluitarà Cardedeu la pilota. Molt bé, tres situacions, gol del Nil. Recuperada per Fort. Molt bé, ataca el Barça amb atac estàtic. Canvi en el Barça, marxa Víctor Tomàs. I surt el número 19, Guillem Pallarès. I Vico passa de l'extrem, el mouen a lateral. Al lateral. Amenaça de passiu, llença Juric Nord i gol. No s'ho ha pensat gaire, eh? No s'ho ha pensat. Cardedeu canvia dos dels seus jugadors. Surt amb Artigas al central. Sí, i en Ferran Moreno a l'extrem esquerre. Dret, perdó. Bon llançament de l'Albert, para el porter en Gerard, el porter del Barça. Puja el Barcelona de pilota ràpida. Bé, el Cardedeu molt atent. La parada del Cardedeu. I ha baixat molt bé el Dicú. I ha recuperat la pilota que el Nil demanava de contraatac directe. Passa el pivot i gol. El Barça. El Cardedeu ho intenta aixecar ràpid, paren i busquen l'atac estàtic. Artigas mana una jugada als companys. Sembla que creuarà Adrià Manzano. Veia l'Albert, que ha sortit. I gol del Cardedeu. Molt bé, l'Albert ha ocupat la posició d'extrem esquerre i ha recuperat cap al lateral i ha llançat. Ha trobat un llançament fàcil de primera línia. Ara ataca el Barça. Bons llançaments els d'Albert en aquesta defensa. Sí. Bé, el Cardedeu ara amb contactes. El Barça hi està costant, entre cometes. Molt bé, bona defensa.
Molt bona defensa. Yurik Nord. I bona parada d'en Jordi al llançament del pivot. Molt bé. En Jordi. Se'ls ha d'animar els porters perquè aquests dies és molt difícil ser porter d'handbol. Però bueno, jo crec que avui estan disfrutant. Ui, intenta un llançament amb rosca. En Gerard. En Ferran, perdó, Moreno. I gol del Barça. En un 1 contra 1, pràcticament. La junta en tirar per... Bé, Joan, en Joan Artigas en el central, juga la pilota, busca el passe pivot, busca el passe al pivot al Ramon Codina, no ha pogut arribar a la pilota i tornem a atacar. Pita tot franc, falta. Joan intenta guanyar la posició. Bé, l'Albert ataca, llançament al pal. Bon llançament de l'Albert. I el Barça puja torna el contraatac ràpid. En passe a Pau Oliveres, que finalitza amb gol. Bueno, arribem al minut 22, ja 8 minuts per acabar el partit. I bueno, pues, jo crec que no cal que diguem el resultat, perquè no és l'important. Carradeu ara, ataca al llarg, llançament. Que finalitza amb gol. Gol de l'Alfons Rodríguez. Bon atac del Cardedeu. Que ha marcat el número 17 del Cardedeu. El número gol número 17. Avui el Manel Mancilla d'entrenador, però bueno, no cal oblidar que hem de fer un record al Lluís Canalejas, que és l'entrenador del primer equip, i que avui pues, no ha pogut venir, però bueno, des d'aquí doncs, donar-li una abraçada i bé, que també és part evidentment, ja també és part d'aquesta festa i d'aquest partit. I que ha aconseguit l'ascens, no?, de categoria, sí, sí, amb l'equip. Amb el Lluís, els dos ascensos s'han aconseguit amb el Lluís Canalejas i bueno, estàvem treballant molt bé amb l'equip i no ha pogut estar, però segur que està pensant en nosaltres i nosaltres pensem, evidentment, en ell. Pilot. Albert feia el gol número 18 per part del Cardedeu, que ara ha recuperat pilota amb un xut fallat de Pau Oliveres. Me falten ara 6 minuts i bueno, doncs, sí que es nota que el Barça ha baixat una miqueta el pistó i bueno, doncs, ara el Cardedeu està tenint més opcions d'atac. Molt bé, el Jordi molt atent. Passe directe al Nil. I gol. Gol del Nil Fort. Molt bona acció, molt bona decisió, no? La del Jordi. Parada del Jordi, que s'apunta a la festa. Una parada, una pilota recuperada, un bon passe. I bé, molt bé, en Jordi. És d'arriscar-se, per un porter, sortir... A tallar la pilota, sí. A tallar la pilota. Sí, sí, has d'estar molt atent. I bé, juga en Joan Artigas cap a l'Albert. Creuament cap en Joan Codina i falta. Bé, ara està el Barça i el Cardedeu atacant una miqueta més llarg, fent opcions i creuaments en atac. Bueno, ho estan fent molt bé, realment és que ho estan fent molt bé. Llançament de l'Albert, parada. Mm.
Molt bé. Falta penal. Tornarà a sortir a l'Òscar. És l'especialista en penals. Òscar Hernández. I allà va. L'Òscar a intentar parar el penal que llançarà. A l'Artur, crec que és Artur. Artur Parera. Artur Parera, sí. Des d'aquí no ho veia. Llançament i gol de penal. A nosaltres no ens han pitat cap penal, crec, oi? No, cap. Bueno, doncs va, anem a animar els àrbitres, a veure si s'animen també ells i ens piten un penal. Pilota perduda d'en Joan. Puja ràpid al Cardedeu. Ai, el Barça. I gol d'en Pau. Atura la velocitat al Cardedeu per jugar amb tranquil·litat. Albert. Canvi cap en Joan Codina. Molt bé l'atac. Blocatge defensiu. I el porter del Barça intenta un passe directe de contraatac i ha perdut la pilota. No ha encertat en el passe. I el Cardedeu recupera la pilota. Surt Pere Oller i Òscar Vilches. I bueno, queden 3 minuts per disfrutar d'aquest partit, per disfrutar d'aquesta festa. I bueno, la gent de la grada també s'anima. Molt bé el Cardedeu, amb atac. Apreta Pere Oller. En Joan Codina, llançament i gol. Molt bé, Joan. Gol, llançament a baix. El número 20. Hem marcat 20 gols al Barça. Pilota molt ben jugada pel Cardedeu. Molt bon atac. Bé, bona parada del Jordi Esbrí. El capità del Cardedeu. El llançament d'en Guillem Pallarés, un jugador del juvenil del Barça. I bé, últims 2 minuts. El Cardedeu fa un atac llarg, un atac estàtic. Bé. Alfons Rodríguez, cap en Joan. Hi ha un canvi de posició. Albert García. Busca el llançament i gol. Gol d'Albert García. Molt bé, el Cardedeu, molt bé al final. Molt bé durant tot el partit, però fins al final donant la cara. Molt bé, Cardedeu. Pilota que ha anat fora i comença a jugar el Barça. Ai, error en la recepció del jugador del Barça i el Cardedeu recupera la pilota. Camau ràpid. Bé, l'Albert busca en Joan. I els àrbitres piten cop franc. Ara crec que quan acabi el partit el club farà una foto conjunta amb tots els nens del club. I bé, així es concluirà la festa de la visita del Barça en el 50è aniversari del club amb el Cardedeu. Gol de Pau Oliveres. I bé. Falten gairebé 30 segons per finalitzar el partit del Futbol Club Barcelona contra el Club Handbol Cardedeu. 21 gols, dèiem, eh? 21 gols hem marcat. Espera, que falta un atac. A veure si fem el 22. Molt bé, el Cardedeu, eh? Jugant molt bé. I llançament de l'Albert, ha parat el porter. 10 segons, tot just. Que aprofitarà el Barça per fer l'últim gol. L'últim gol, Artur Parera. I aquí acaba el partit del Barça amb el club amb el Canadà.
Doncs finalitza el partit amistós del Futbol Club Barça Lassa contra el Club Handbol Cardedeu amb un resultat de 21 gols pel local i 58 pel Barça. Els jugadors s'estan saludant i ara el nostre company Labde provarà de fer algunes preguntes, Héctor, als jugadors. A veure si podem enganxar algun jugador del Barça o del Cardedeu per explicar una mica l'experiència, no? Com ho han viscut. Bé, doncs, bueno, jo volia dir només una cosa, que, bueno, primer agrair a Televisió Cardedeu haver vingut i haver fet l'esforç de venir i donar, doncs, el partit. I, bueno, doncs, que molta gent de Cardedeu que no ha pogut venir, doncs, que ho pugui veure per la tele. Moltes gràcies i, bueno, doncs, volia dir que també que si algun nen, alguna nena no té esport per jugar o alguna cosa i està interessat, doncs que aquí a Cardedeu hi ha un club que aquest any ha fet 50 anys, que doncs, bueno, els dimarts, els dijous té l'oficina oberta per tothom i que si algú s'anima i vol provar-ho, doncs serà benvingut. I, bueno, ens deies, Héctor, que en els 50 anys de vida del club, avui dia teniu equips de totes les categories, no? Per tant, de totes les edats es podrien inscriure al Club Handbol Cardedeu. Sí, sí, hi ha tant de nens com de nenes, masculí i femení, hi ha equips per jugar amb vol, per provar-ho, i ja et dic que animo tothom que ho vingui a provar, que vingui a provar aquest esport molt maco i a veure si aconseguim tenir més gent. Guaita quina canalla, guaita si hi ha gent jugant amb vol. Ara segurament que demanaran autògrafs o... Bueno, jo ho havia fet de petita, això de demanar autògrafs als jugadors d'en vol. No, bueno, clar, és que, bueno, avui pels nens, bueno, porten tota la setmana, bueno, quasi bé tot el mes parlant d'aquest partit. Esperant, no? A veure si els deixaríem baixar, si els deixaríem pujar, si podrien tocar-los i, bueno, doncs molt bé. Comunió de fotògrafs a la pista. També voldria, doncs, donar un record a tota la junta de l'handbol, que està fent un esforç altruistament que aquest club tiri endavant. A més, doncs, els hi ha tocat el marrón de celebrar el 50 aniversari, no? Perquè no només és la feina diària del club, sí que, a més, tens, doncs l'obligació de celebrar aquests 50 anys. Des d'aquí es veuen els veteranos del club, que estan allà amb una línia... els hi han posat una línia zero, no?, perquè poguessin estar a la pista i estan aquí disfrutant també de la festa. Una junta que, doncs això deies, no?, que els hi ha tocat celebrar aquests 50 anys i mantenir-ho, no?, a aquest nivell del club. Sí, esclar, és que el difícil és que mantenir que el club funcioni, que sempre hi hagi no hi hagi un descens de nens, i això, que sempre, doncs, bueno, si és un nen més o dos nens més, doncs ja és una victòria, no?, per aquesta junta, que dius, bueno, doncs estem treballant bé, mira, aquest any s'han apuntat tres més, no sé, jo crec que bueno, som una família i que això, doncs està resultant i que estem treballant molt bé. Em sembla que l'Abde podrà parlar amb un dels jugadors del Barça. Sí, em sembla que està amb l'Adri León. Bueno, doncs, Adrià, partit amistós contra el Cardedeu. Quines són les teves sensacions a aquest equip? Bueno, bé, són un equip lluitador i bastant ben format i tal. A mi m'ha agradat molt com han jugat, la intensitat que hi fiquen i tal. Bastant bé, la veritat. Vosaltres que jugueu en una altra lliga, veieu possible que el Cardedeu algun dia arribi en aquesta lliga si segueix treballant d'aquesta manera? Clar, si segueixen treballant, mai se sap, és un somni. Tothom pot arribar-hi, si segueix treballant... Molt bé, doncs moltes gràcies.
L'Abdé parlava amb l'Adri León, un dels jugadors del Futbol Club Barcelona Lassa. Els nens i nenes, els jugadors de la base del Cardedeu, estan aprofitant molt bé aquesta oportunitat de tenir ben a prop els jugadors del Barça. Els estan demanant autògrafs, fotografies... Continuen tenint l'Abdé, a veure si pot enganxar algun altre jugador, a veure si aquest cop és amb algú del Cardedeu, no?, per explicar la seva... com ha viscut aquest partit amistós contra el Barça. Víctor Tomàs potser és un dels jugadors més reclamats pels nens, no? Crec que no dona l'abast ara mateix. Jo no vull un historial d'aquest del Cardedeu. Partit. Disfrutat al màxim. És un partit que sabíem que no veníem a fer-hi res, però a disfrutar contra els millors jugadors del món i dintre que cap hem pogut donar el millor de nosaltres. Us veieu algun dia lluitant una lliga contra el Barça? Ojalà, o sigui, ens encantaria, però és difícil. Treballem per seguir millorant i ja està. I aviam fins on arribarem. Ha sigut un amistós, tot i així, el resultat és molt superior, però veus que vosaltres heu donat tota la intensitat. Contra aquests equips sempre hi ha aquest al·licient de voler donar-ho tot, de deixar-te la pell i intentar competir, com qui diu, tot i que no es pot competir contra aquestes categories, però ho hem deixat tot i a tope. Moltes gràcies. A vosaltres. Armengol Pinós, un dels porters del Club Handbol Cardedeu i que els porters han fet molt bon paper en aquest partit contra el Barça. Sí, l'Armengol que bé, està molt implicat en el club, és entrenador d'un dels nostres equips, del CAD femení, i bé, doncs suposo que, bueno, ja ho hem vist, no?, molt, molt content i orgullós d'haver jugat aquest partit i de participar a la festa. El pobre Víctor l'estan avassallant a... Sí. Molt sol·licitat. També un recordatori al president de la Federació Catalana, en Jaume, que bueno, ha sigut una miqueta el mecenes d'aquesta festa i avui no ha pogut estar a Portugal bueno, fent una concentració de la selecció romana, crec. I bé, doncs, també un recordatori a en Jaume, d'agrair-li doncs la seva implicació també en el club, quan ha pogut, i bueno, pues d'haver fet una mica de fil conductor perquè el Barça pogués estar aquí avui. Molt implicat sempre, no?, amb el club al llarg d'aquests anys. Sí, bueno, el Jaume pues ens ha ajudat molt amb tot el que ha pogut, perquè clar, la seva feina i la seva disponibilitat doncs no ha sigut al 100%, però sí que doncs quan ha pogut sempre ha estat i ens ha ajudat molt, no? Doncs Héctor, ara em toca a mi donar-te les gràcies per acompanyar-me en aquest directe, per acompanyar-nos a Ràdio Televisió de Cardedeu. Doncs nosaltres des del Pavelló Municipal d'Esports ens acomiadem d'aquest partit en celebració, motiu de celebració dels 50 anys del Club Handbol Cardedeu. Un partit molt emocionant, on hem vist gaudir els jugadors del Cardedeu a la grada, els més petits a la base, i que continuï la festa. Gràcies. Moltes gràcies, Déu.